vaig decidir, com que la gent em tractava de rara, vaig decidir callar i passar desapercebuda o sigui, no explicar mai res del que feia. Tots junts podem moure moltíssimes coses i que apalancar-se o només pensar en la festa és molt fàcil. No tots els joves pensen només a fer el botellón, anar de discoteques, lligar, tot de manera despreocupada. N'hi ha que es munten la vida, el temps lliure, l'oci, en funció d'uns valors que no estan gaire de moda. Ara, ser alternatiu és fer activitats culturals o solidàries. Jo un cap de setmana normal i corrent, per gust, abans aniré al Palau a sentir un concert on toca el Gardiner que no pas emborratxar-me fins a vomitar i tancar-me en una discoteca. Potser faltaria introduir una mica en el món discotequero, doncs de dir, vale, sí, això pot estar molt bé, però alhora fes altres coses, no? Planteja't de fer coses per la teva ciutat, pels del teu voltant, per tu mateix. Si una persona que només pensa en sortir de festa els divendres i tal, o sigui, només es basa en tot això la seva vida, a part de que crec que és una persona molt simple i que realment no ha descobert que nosaltres podem arribar molt més lluny. La Laia té 19 anys, és de Rubí i estudia educació infantil. És una noia molt inquieta i per passar-s'ho bé no li agrada tancar-se en un local. Jo no em considero discotequera. Sí que m'agrada molt sortir de festa, m'agrada molt ballar, però la veritat és que és un espai on tampoc m'acaba, no m'hi sento molt a gust, no? Perquè com que el fum, no? La gent, l'aglomeració i de vegades el contacte, inclús el no tenir espai, doncs no m'agrada. Pots fer això perfectament perquè és natural, perquè ho necessites, però que hi ha altres coses, no? La Laia ha trobat en altres activitats la manera de divertir-se fora de les discoteques. Des de fa uns mesos, cada dimarts va a classe de trapezi. Comences a aprendre una cosa, d'una mica d'aquí, una mica d'allà, no pots parar, no? T'agafa aquesta set de coneixement que crec que és molt sana, vull dir, no sé, la vida és bona, no? Aprofita-la al màxim i amb tot el que puguis. Si sempre t'estanques en el mateix i només veus una cosa, unes persones, un tipus de música, només des del meu punt de vista et perds molt, et quedes una miqueta tancat. I llavors, doncs, sí, discoteques és sortir per la nit i la música i l'ambient i tot, però, bueno, no només això. A mi, per exemple, el dissabte al matí m'agrada o anar d'excursió a la muntanya, que si fa un bon dia m'agrada molt anar a caminar, i llavors a la tarda doncs m'agrada això, anar a concert o al Palau, o m'agrada anar al Liceu. Des de ben jove, la Clara de Castellar del Vallès viu apassionada per la música clàssica. En només 18 anys, li dedica bona part del seu temps, l'estudia i en gaudeix. Res, fa 8 dies va venir el Gardiner al Palau i ens en vam anar a fer una foto emocionant, ja se'ns veuen les cares que els ulls ens brillen, i ens vam fer una foto amb aquest gran geni de la música que per nosaltres va ser una experiència bastant sufocant, més que res, perquè l'endemà encara ens endurava l'emoció. Llavors aquí tinc un dels pares i genis de la música, que és Bach. La música que jo escolto m'emociona. A mi jo ho escolto i no sé per què, però suposo que és un al·licient que fa que encara m'agradi més la música, però no sé el per què, m'emociona. Jo, a flor de pell, m'emociona, m'entra a flor de pell. Llavors, a mi aquesta altra música que escolta la majoria de gent de la meva edat, a mi no em diu res, no m'emociona i no l'escolto. Van ser els pares de la Clara els que li van fer descobrir les seves aficions. Actualment se senten orgullosos que no desaprofiti el temps tancada en discoteques. No és el desideràtum d'una societat que el jovent no pensi en altra cosa que anar-se a emborratxar el cap de setmana i anar-se a emborratxar de soroll, perquè arriba un punt que no saben, no poden ni parlar. Això, francament, no és desitjable. Però de debò no els en culpo, no és pas culpa d'ells, és culpa de tots plegats. De ben petita, ja es va adonar que l'afició que tenia no era l'habitual entre els altres joves de la seva edat. Vaig decidir, com que la gent em tractava de rara, vaig decidir callar i passar desapercebuda o sigui, no explicar mai res del que feia. Ha estat a la coral jove de l'Orfeó Català, on la Clara ha trobat el grup d'amics. 2 cops per setmana assagen al Palau de la Música.
tots som com una pinya perquè tenim una cosa en comú que és la música i llavors ens uneixen moltes altres coses i som com una gran família que ens passem molt bé. Apalancar-se o només pensar en la festa és molt fàcil. O sigui, ja et dic, no et negaré que també s'ha de pensar en la festa perquè és el teu moment, saps, d'esbarjo, però, o sigui, de plena llibertat i tal i no sé què, però no només fent festa, sinó fent altres coses també. L'Aina té 20 anys i viu a Barcelona. Estudia per ser tècnica de so. Com a molts altres joves, li agrada estar amb els amics, sortir de festa i passar-ho bé. A la vegada, és una noia que es preocupa per trobar temps per fer altres activitats que també la diverteixin. Un cop a la setmana, assaja amb el seu grup de música al Centre Cívic de Sarrià. És una manera de passar-t'ho bé i alhora que exercites la teva part creativa i la teva part també d'estudi a casa, suposo, amb cada instrument i tal. I sí, i alhora ens ho passem bé. Sí. Això, tocar és una manera de fer sentir la teva veu, el que penses, i clar, si has una discoteca amb els amics, doncs l'únic que fas és deixar-te anar pel sistema, que és el que és, no? I ja està. En canvi, si toques un grup, a més tens l'oportunitat de dir el que vols i de fer que la gent es mogui una mica.